Bon dia a tothom, benvinguts al canal del Tanuki Estelat. En aquest vídeo us voldré parlar dels gachapon, o com diuen aquí, gacha. Són unes màquines molt populars per treure figuretes i clauers i coses molt variades. Anem a veure unes quantes. Tot i no ser molt gran, en aquesta tenda tenen molt tipus de gacha. Fent una vista panoràmica i fins i tot en tenen tipus UFO Gacha. Aquí en tenim d'en Doraemon, el Kirby i Osaru no Joji, Curious George. En Tom i Jerry podem trobar animals dormint, animalets adormint-se assentats i no en podien faltar de màquines de trens. Aquí hi ha més trens. Pots trobar i tot cartells d'estació de la JR Higashi Nihon i la Yamanote Line. Per poder fer un petit aeroport, bosses per fer la compra de Harry Potter, coses per fer acampada fins i tot, i pots trobar coses tan rares com rotlles de paper de vàter o simplement mocadors de paper. Pots trobar de tot en aquest tipus de màquines. Fins i tot bicicletes. Això és d'un anime per nens que es diu Oshiri Tantei. És un detectiu que el seu cap té forma de cul. I el dolent tot té cap de caca. Figuretes del nevat del Shin-chan. Com no podia faltar Kimetsu no Yaiba. Més Kimetsu no Yaiba. Per descomptat, també hi ha coses de Disney. Moltes cosetes, de les més variades. Més Kimetsu no Yaiba, això són paraigües d'estil japonès. Figures de Jujutsu Kaisen, més coses de Jujutsu Kaisen. Aquest és el gatcha que vaig comprar en una de les màquines. Anem a obrir a veure què surt. Agafem-lo. Aquí té la pestanya. A veure. I traiem. Aquí hi ha les instruccions per fer-lo i els diferents tipus de model. És un animalet que es puja damunt la bàscula i es deprimeix al veure el pes. Doncs ara traurem aquest. És un pingüí. Anem a posar el pingüí tal com surt a la foto. Agafem la bàscula, la posem aquí i tot seguit posem el pingüí. I ara s'està veient el pes i es deprimeix perquè veu que té sobrepès. Ai, pobrissó! Aquest tipus de gatcha és una col·laboració entre l'empresa Tanita i Panda no Ana. La bàscula és un model real que s'anomena BC759. I aquí hi ha una petita història sobre aquest pingüí. Aquí tenim un altre tipus de gatcha, que és com si fos una màquina expenedora. Aquest té tot de figuretes de Disney. Aquí hi ha per poder posar la Suica. I aquests gatcha, n'hi ha uns quants. Estan a la Tokyo Disney Store. Podria parlar hores i hores d'aquestes màquines de gatcha. És que hi ha molta varietat, moltes coses, i fins i tot el més impensable també n'hi ha de figurar. I fins aquí el vídeo d'avui i espero que us hagi agradat. Subscriviu-vos al canal i matane!